Bona tarda, és per mi un plaer ser aquí a Lleida aquesta tarda compartint amb vostès aquest programa, el duel del bon gust. El bon gust, good taste, le bon goût, és una nova estètica que va sortir cap al 1730 a Europa, principalment a l'Europa del Sud, a França, Espanya i Itàlia, que va confrontar els músics i els compositors italians amb els francesos. Per als francesos, la bona música era la que es basava a l'òpera clàssica de Lully et Mamo, basada en la paraula francesa, l'accent francès. Per als italians, la música del bon gust era més una música instrumental basada als intermets italians, a la música que es tocava als entractes de les comèdies. Aleshores, faré una miqueta, aniré tocant i de vegades faré alguns comentaris amb textos del segle XVIII com comentant aquesta nova estètica. Unes paraules sobre aquest instrument. És un instrument fet per Fabrizio Canfora, un constructor de Nàpols que està afincat aquí, està afincat a Barcelona. I per mi, jo sempre dic que el clavicèmbal és com una guitarra de 150 cordes, perquè la diferència amb el piano és que en comptes de ser la corda percutida, és la corda pinçada com amb una guitarra. Cada nota té tres cordes i podem tocar una sola corda, dos o tres, i això és el que fa el piano i el forte. Gràcies. Thank you.
Thank you.
que tenen ara són d'Antoni Soler. Antoni Soler es va formar al monestir de Montserrat, però després, cap als 20 anys, va anar a l'Escorial com a monja, monjo. I voldria dir unes paraules de Feijóo, que va ser un dels estetes que va estudiar sobre aquesta estètica de la música del bon gust. Diu Feijóo: si la música agrada al oído y agrada mucho, es buena y bonísima. Y siendo bonísima, no puede ser absolutamente contra las reglas, sino contra unas reglas limitadas y malentendidas. Dirán que está contra arte, mas con todo tiene un no sé qué que la hace parecer bien. Y digo que ese no sé qué no es otra cosa que estar hecha según arte, pero según un arte superior al de la regla. También Rodríguez Lledita dice en la misma época: persuadíos que la mayor habilidad del compositor es mover el ánimo del que oye, y no el poner pasos, imitaciones y fugas, y sino decirme qué pasos, imitaciones ni fugas tiene un aria, y con todo las oímos tales que dominan enteramente el alma. Uno de los escritores franceses que mejor plasma esta idea del buen gusto francés es Denis Diderot, en una de sus novelas, El nebot de Rameau, que va escriure cap al 1760, però es va publicar després de la seva mort. En aquesta novel·la hi ha un diàleg fictici entre el filòsof Diderot i el nebot del compositor Rameau. Diu el filòsof Denis Diderot: la melodia és una imitació que utilitza el so de l'escala inventada per l'art o bé inspirada a la natura, el que més us agradi, amb la veu o amb un instrument. Una imitació del so físic dels accents, de la paraula i de la passió. Ara bé, quin és el model del músic o el model de la melodia? La declamació, si el model és viu i pensant, i el soroll, si el model és inanimat. Quan més directa i verdadera sigui una melodia, més bonica, perquè l'accent de la paraula és la base que fa respirar la melodia. I li respon el nebot de Rameau: no vull que em senti ningú, perquè hi ha molta gent aquí que em coneix, però la música dels italians és molt avorrida. Déu meu, aquests condemnats bufons italians, amb la seva serva padrona, el Pergolesi, i el seu tracolor, ens han donat una patada al tracer. No vull dir amb això que m'agradi la música del meu estimat oncle Jean-Philippe, encara que no sabéssim si m'estimo de debò, perquè és una pedra. Però he d'admitir que en sap molt bé com fer sonar les octaves, les sèptimes i tots els sorolls endiablats. Anem a escoltar Soler i després el Rameau. Thank you.
Thank you.
Per acabar el concert, tocaré un fandango de Scarlatti. El fandango, per teclat del segle XVIII, la mà esquerra fa un baix ostinat, això vol dir que sempre és el mateix baix, de la dominant a la tònica. I és la mà dreta la que fa, de fet, la majoria de les ornamentacions. Encara que jo a l'esquerra hi he fet una mica d'ornamentació, però sempre a l'esquerra és el baix ostinat del fandango.